Els Premis de Periodisme Alberta Jiménez han galardonat l'obra audiovisual de Sergi Moyano que aborda la reciprocitat dels mitjans en llengua catalana. El reportatge analitza el silenci comunicatiu que, segons l'obra, hi ha entre ells. El meu país és aquell on, quan dic bon dia, em responen bon dia. Amb les paraules de l'escriptor Josep Pla comença el reportatge Una llengua sense senyal, fet per l'estudiant de periodisme Sergi Moyano. Una obra que l'ha fet guanyador del segon guardó del Premi de Periodisme Alberta Jiménez i tracta sobre la reciprocitat de TV3, A. i IB3. El que fan és garantir els drets lingüístics de la ciutadania i, per tant, són fonamentals per a la construcció del model social i també per a la construcció de les identitats culturals. Els periodistes de ràdio Susana Lliberós, Rafael Gallego i Mònica Terribas analitzen en este audiovisual el panorama comunicatiu. Teixir complicitats amb altres territoris catalanoparlants i potser això a determinat col·lectiu hi fa sapor. Encara hi ha moltes reticències en fer efectiva una promesa del govern del Botànic que era garantir aquesta reciprocitat dels mitjans que pel matí diuen bon dia. RTV pogués ja produir-se aquesta reciprocitat. A més, la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries estableix que els estats han de garantir la lliure circulació de les emissions de ràdio i televisió dels parlars minoritaris. Però ni l'estat espanyol, ni l'italià, ni el francès ho complixen. Ha d'haver també una sensibilitat, un convenciment per part de la societat. Un silenci comunicatiu que este reportatge posa enmig del debat. Antiquimoya.